Crec que el Congrés de Cultura Catalana és una peça clau pel que és la història de la Catalunya contemporània. Penseu que, de fet, és per primera vegada que la comunitat científica es reuneix i pren decisions sobre allò que l'afecta, sobre el conjunt de la cultura. Aquest exercici de democràcia no ha tingut continuïtat, malauradament. Eren els mateixos agents culturals els qui decidien quina era la política que calia seguir. Evidentment, això era fruit d'una limitació perquè no hi havia institucions pròpies. Però un cop tens institucions i llavors no et tornes a reunir mai més, doncs, esclar, les mateixes institucions acaben fent un paper tan llunyà respecte al que és el mateix col·lectiu, doncs que, esclar, hauria d'haver-hi hagut alguna continuïtat en aquest sentit, no? Perquè les mateixes institucions sabessin què és el que demana la mateixa gent que està treballant amb tot això, no? I després hi havia un altre element que jo crec que és fonamental quan parlem de cultura, és que abastava tot el conjunt de l'àmbit nacional, és a dir, tot el conjunt dels països catalans, tot el conjunt de les terres de parla catalana, amb la qual cosa no hi ha hagut, després, institucions polítiques que comprenguessin tot aquest àmbit. Aleshores, clar, tot ha estat molt dividit en aquest sentit, però a més, amb algunes divisions de governs que explícitament estaven en contra de la cultura catalana. Aleshores, esclar, com se podia arbitrar una política? Evidentment, qui va superar això fou, com sempre, la mateixa societat civil, però mai no prou organitzada com va arribar estant a l'etapa del Congrés, no? Va establir un precedent que jo penso que és tan important que al llarg de tot aquest temps que ha passat n'hi ha hagut d'altres d'intents. És que, en realitat, esclar, per primera vegada, com deia, es reuneix el que és, diguem-ne, la comunitat cultural i científica catalana. Doncs, clar, tothom esperava que es tornaria a reunir algun dia. I, esclar, no es reunien. Aleshores, a partir d'aquí, sí que sortiran moltes iniciatives. Per exemple, porto alguns llibres, veieu aquest, des d'una trobada que es va fer i que va donar peu a un llibre, diu Vers un nou congrés de cultura catalana. La nació secreta. Hi participaven en Vicent Partal, Josep Gifreu, Jacint Ros Ombravella, Francesc Roca, Jaume Ranyer, Jordi Carbonell i Enric Casasses. És una manera d'intentar fer una primera trobada, això, i intentar activar la realització d'un congrés. Aquesta va ser una. Aquesta n'era una altra. Aquest fins i tot sí que es va arribar a reunir i a fer ponències, que era, doncs, bé, un tercer congrés de cultura catalana, que no va tenir la repercussió, doncs, similar, estem parlant de l'any 2000, però que tanmateix es va fer. L'element aquest d'originalitat en aquesta construcció de cultura catalana contemporània, que és aquest procediment de baix a dalt. O sigui, aquí partim d'un congrés de cultura catalana que va ser la societat civil la que l'organitza i, diguem-ne, l'ha d'assumir el que són les institucions polítiques. Ara, jo crec que perquè això anés bé, doncs aquesta societat civil periòdicament hauria de fer coses d'aquestes, o sigui, de fer congressos, per tal que les diferents instàncies polítiques, i no només instàncies polítiques, sinó també institucions culturals, sabessin per on han d'anar. És que ara mateix la gent, esclar, hi ha un punt que dius, bueno, i en base a què determinen quines polítiques s'han de seguir? En base a què ara mateix, doncs, el rendiment econòmic o que hi hagi molt de públic ha de ser un criteri per determinar què promocionem i què no. Això pot ser una cosa absolutament perversa, perquè, naturalment, si establim un criteri de més rendibilitat econòmica, marginem molts àmbits culturals, però és que si establem un criteri de només de públic o de gustos del públic, igualment. I, per tant, la cultura ha d'anar des d'allò més alt, més alta cultura, fins a allò més popular. Però no es podem deixar un tall, ni dos ni tres. I, per tant, doncs, jo crec que, en aquest sentit, hi ha d'haver-hi algú que ho expliqui, i qui millor per explicar-ho això que els mateixos agents que ho fan, els mateixos creadors i la gent que està implicada en això.